Anem a començar el matí amb una assignatura de convenis. Els convenis són relacions que estableix l'Ajuntament de Gandia amb distintes entitats o associacions o col·lectius per a que hi hagi un finançament per part de l'Ajuntament de Gandia a les seues propostes que al final van en benefici de tota la ciutadania. Avui, per exemple, anem a fer la signatura de dos convenis de caràcter social. La veritat és que, a pesar de la dificultat econòmica que travessa l'Ajuntament de Gandia, en els pressupostos dels últims anys hem fet una pujada en temes de benestar social. La pujada respecte a la legislatura anterior ha suposat més d'un 6%. Per tant, nosaltres ens sentim molt orgullosos d'estar cada vegada més del costat i treballar colze a colze amb els col·lectius que estan fent la vida més fàcil als ciutadans que tenen més dificultats. Com veieu, sempre preparem 3 còpies dels convenis. Una la signa l'Ajuntament, l'altra el col·lectiu i l'altra la signarà el secretari. Així que ara anem a donar pas al col·lectiu i amb ells signarem este conveni econòmic. Per a poder signar aquests convenis, prèviament han sigut aprovats en la Junta de Govern. I ara m'acompanyarà el regidor responsable de l'àrea, que és Nahuel González. Què tal? Bueno, Nahuel, ja he explicat a la gent que vindràs a acompanyar-nos en la signatura d'aquests convenis de benestar social. Molt bé, molt content.